Aquest dissabte, a Millennium Cosmic Club, Mike Candice presents One Night in Ibiza Show by Evelyn and Patrick Miller. Des de Suïssa, l'actuació en directe número 1 a Europa. Mike Candice presentant la cantant Evelyn i el raper Patrick Miller. Una actuació que només Millennium et podia portar. A més, vive lo que sueñas, un muntatge visual únic. Per només 10 euros si vens amb bus o compres la teva entrada anticipada a la web. O compres la teva entrada anticipada a la web. Millennium.